Quan passen 3 minuts de 2:15 del migdia, rebem aquí els estudis de Ràdio Sant Feliu. Ja teníem ganes de rebre-la, ja feia molt de temps que no estava aquí amb nosaltres, la Vanessa Montserrat, de P Social Media. Què tal, com estàs? Bé, molt contenta d'haver tornat. Ja feia mesos que no ens vèiem. Uns quants, sí. Sí. Doncs la Vanessa ja sabeu que és la nostra experta en xarxes socials i avui ens descobrirà els chatbots, que no sé si tothom sap el que és, eh? Jo he hagut de buscar i he dit, és això. Sí, parlarem de què són i en concret amb intel·ligència artificial, que és la novetat, diguéssim, sí, no? Sí, perquè sí, els chatbots sí que, per la gent que els coneix, ja fa temps que, bueno, que estan implementats, però, clar, ara el que està més en tendència és la intel·ligència artificial, sí, no? Sí. Que molts estem allà dient, ai, això, no sé si... En parlem a totes les seccions, intel·ligència artificial aplicada a tot. Sí, doncs avui l'aplicarem als chatbots. Fantàstic. I això són programes informàtics, doncs, que imiten la conversa humana a través de la intel·ligència artificial en aquest cas, i poden respondre a preguntes, a proporcionar informació, realitzar tasques i generar converses, sobretot fluides i naturals. El més natural possible, perquè quan van començar doncs era una miqueta més genèric, poder... Però cada vegada doncs, això s'està modernitzant més i cada vegada doncs, la part més natural, entre cometes, no? Perquè no deixen de ser robots, doncs està com més perfeccionada. Per aquells que no hi entenguin gaire, estem parlant de quan entres a aquella pàgina web, aquella finestreta que et surt, no? Correcte. Que et diu alguna cosa així com, hola, sóc... El teu assistent. El que sigui. En què et puc ajudar, no? Exactament. Estem parlant d'això. Estem parlant d'això. Això és importantíssim perquè dintre de les pàgines web, ja aprofito per lo que has comentat, molts dels nostres clients que venen a Hipermarketing, que és la nostra agència, doncs clar, ens pregunten, bueno, sí, a veure com puc millorar la meva web i tal, no? És veritat que fins ara les pàgines web doncs eren com un portal, com un catàleg per ampliar la informació i de dir pues, qui són, la història d'aquella marca o d'aquella empresa. Productes o serveis que ofereixen. Correcte. Si més no, doncs un catàleg perquè em puguin ampliar, bueno, els puguin conèixer primerament, sí, sí, i ampliar la informació dels serveis o productes, no? Però és veritat que, clar, es quedava allà i punt. I amb els chatbots el que aconseguim, i és important aplicar-los, no? Perquè la tecnologia va avançant, no? I no ens podem quedar darrere de la nostra competència. Llavors és importantíssim aplicar-los per augmentar aquestes vendes, no? Perquè al final el que ens estan aportant és una conversió i, a més, perquè els hi estem donant una assistència 24/7. Que al final doncs és com si fos una persona que estigués treballant per nosaltres, no? De fet, és el que diferencia molts negocis, no? El fet de tenir un bon servei, no? De reparació, d'atenció... Correcte. Llavors, per què són importants aquest 2024, no? Que estem avui en dia? Doncs és veritat que hi han hagut molts avenços, com dèiem, a la intel·ligència artificial, i això doncs, els han impulsat per què? Perquè puguin comprendre molt més el llenguatge natural, que poden interpretar les nostres paraules i les nostres intencions amb molta més precisió que ho feien abans, no? Els chats. O sigui que això en realitat no és tan actual, però sí amb la intel·ligència artificial, com dèiem, vale? Perquè poden personalitzar molt més l'experiència, com dèiem, no? Es poden adaptar molt més a les nostres necessitats i a les nostres preferències individuals, no? Perquè si entrem dintre d'aquesta web X i tenim doncs, una consulta específica, doncs aquest chatbot, com està, està preparat, no? Doncs pot atendre els nostres dubtes, i llavors això és molt més fàcil que s'acabi convertint en una venda, no? També poden realitzar tasques complexes, com fins i tot gestionar reserves, tramitar comandes o oferir aquesta assistència tècnica, no? Si entrem a alguna pàgina que té implementat aquest chatbot, doncs si té qualsevol problema que necessita resoldre en aquell moment, doncs imagina't que són, jo què sé, una de la matinada.
Vés a saber. Normalment les coses s'espatllen o els problemes apareixen quan la botiga, diguem, oficial està tancada. Això està clar. Sí, doncs es poden programar perquè puguin oferir aquest tipus de serveis. No? Llavors és un avanç que és molt important, no? I que no hem de deixar enrere i que hem de tenir en compte. No? També us diré alguns exemples de chatbots que implementen, doncs, per exemple, d'atenció al client, no? D'atenció al client seria, dintre de Facebook, per exemple, està integrat aquest chatbot per oferir el seu suport 24/7, no? Com tots, als seus clients. I la Caixa, per exemple, doncs també disposa d'un chatbot a la seva aplicació mòbil per realitzar consultes i operacions bancàries, no? Necessites d'una persona que, o sigui, que ja et poden atendre, doncs, a qualsevol hora, a qualsevol dia. També hi ha tipus de comerç electrònic, com per exemple seria la marca Sephora, que té el seu chatbot virtual que ajuda els clients, doncs, a trobar productes de bellesa i llavors que acabin de realitzar aquesta compra, no? Jo poso aquests exemples, però que es poden transportar a qualsevol marca i de fet nosaltres a l'agència ho estem proporcionant i, ostres, el nivell de conversió és importantíssim. Ha pujat moltíssim. També la marca Nike ofereix recomanacions personalitzades de les seves bambes, les seves sabatilles, a través del seu chatbot, no? Llavors, això, doncs, és força important per les marques de qualsevol tipus. També tenim, per exemple, a nivell educatiu, com el Duolingo, que és una aplicació que és per aprendre idiomes, doncs utilitza aquest chatbot per ajudar els estudiants a practicar els idiomes. També està el Khan Academy, que és una altra aplicació d'educació, que ofereix tutoritzacions personalitzades amb el seu chatbot. Quins més? Doncs mira, us parlarem dels beneficis, sobretot, bueno, que ja sabem, no?, una miqueta tot el que hem explicat. Ens els podem imaginar. És que és important, no?, perquè millora molt l'experiència del client, perquè ofereix, doncs, aquesta atenció personalitzada i, sobretot, que és 24/7, que és, és important, no? També augmenten l'eficiència, és a dir, que les tasques estan automatitzades i són, doncs, repetitives en el... O sigui, això depèn de com tu l'hagis programat, no? O sigui, tu ets una marca i dius, mira, doncs a mi m'interessa, o les preguntes freqüents que m'acostumen a fer són aquestes, no? Detectem quines són les preguntes més freqüents per aportar-los l'ajuda ja en aquell moment, no? Sí, també t'anava a preguntar, no? Si de fet tota aquesta informació entenc que s'emmagatzema i després es pot analitzar i es pot fer servir. Això mateix. Nosaltres, per exemple, els clients més potencials que tenim són el sector immobiliari. Doncs també filtrem aquests possibles clients, no? Aquests possibles contactes, perquè quan ja entren, per exemple, una persona que vol vendre un pis, no? Doncs ja ens interessa. Què ens interessa, no?, d'aquella persona? Doncs de quin poble, no? De quina àrea, exacte. De quina àrea vol vendre el seu pis, no? Llavors, vale. Vol vendre o vol llogar? Perquè potser no s'ho ha plantejat, això, no? Llavors, diem els beneficis de vendre o de llogar el seu pis. També els hi preguntem, doncs, quin tipus de vivenda és. Una sèrie de característiques que nosaltres, o sigui, nosaltres, els clients, en aquest cas, dic nosaltres perquè jo és que m'hi fico molt quan començo a treballar amb un client, és com si fos part meva, no? Llavors, és veritat que, doncs, fem aquest filtre perquè llavors el client, com que ja queda registrat en una base de dades, doncs ja tenim molta informació, no? Informació que que l'agència immobiliària, en aquest cas, doncs, li serveix per, si ha de posar-se en contacte amb ell, doncs ja està molt filtrat, no? Què més? Doncs
els reptes d'aquests chatbots, doncs, és el desenvolupament, no? La creació dels chatbots complexes requereixen un alt nivell d'expertesa, no? En aquesta intel·ligència artificial. Per això és important comptar amb algú que domini d'aquest tema per poder fer aquest filtratge, per poder ja programar-lo amb una sèrie de característiques que ens aporta un benefici, no? La ètica també és important en aquest cas. Sí, t'ho anava a dir perquè, clar, aquí estem gestionant moltes dades. Exacte. També és important que és necessari assegurar que els chatbots siguin transparents també, responsables i que no discriminin, perquè, clar, depèn de com, doncs això és molt important. I també crear aquesta confiança, no? Els usuaris, encara que tinguin dubtes sobre la capacitat dels chatbots per entendre les seves necessitats, doncs és important, no?, crear aquesta confiança també. O sigui que jo crec que és força important, no? Saber com funcionen i la importància que tenen perquè les webs, en aquest cas, doncs puguin ser convertibles, perquè tot això va avançar a passos agegantats, eh? La tecnologia és impressionant. Llavors, no ens hem de quedar enrere i crec que, doncs, tot allò que ens pugui beneficiar, perquè és veritat que moltes vegades això de la intel·ligència artificial, no?, ens queda com una mica gran, no? En certa manera és una part desconeguda. Sí, sí, ho veiem una mica com a ciència-ficció, però aquí, està aquí. Té tantes aplicacions en tots els àmbits de la nostra vida, començant per la medicina, això passant pel comerç, per la formació, vull dir, és un món, vaja, en plena expansió, però és que ja el tenim aquí. És que està aquí. Mira, mentre parlàvem, t'estava escoltant, eh? Però mentre parlàvem... Gràcies. S'agraeix, no?, que la persona que tens al costat t'estigui escoltant. No, evidentment que t'estava escoltant. Precisament perquè t'estava escoltant, he entrat a una pàgina web, no?, he fet visible així un chatbot, no?, que diu, nuestro equipo te ayudará a resolver todas tus dudas, en aquest cas de belleza, y encontrar todo lo que buscas. Et posen un correu electrònic, no?, d'atenció al client, que seria la via, podríem dir, clàssica. I fins i tot et poden donar opcions de com et poden ajudar, no? Dubtes sobre la teva comanda online, dubtes sobre el click and collect, dubtes sobre el programa de fidelitat, altres consultes. Vull dir que... Veus, això aquí em referia precisament perquè aquesta personalització, no?, poder catalogar què és el que busca la gent. Correcte. Quan tu implementes un chatbot, en aquest cas, doncs és veritat que has de tenir clar què vull jo saber de la persona, aquest possible client, que em vol fer una consulta. Llavors, primerament, saber quina informació a tu t'és necessària com a empresa. Sí. I després saber, doncs, quines són les preguntes més freqüents. Aquí ja està fent un filtratge. Llavors, ja li dones les opcions, també una miqueta mastegat, no?, perquè la persona, doncs, no et pregunti qualsevol cosa a l'aire i que sigui... Que això també, no t'aporti res. Això també deu passar, eh? Una mica com el que passa amb l'Alexa. Sí o no? Sí, no? Clar, hi ha molta gent que jo crec que deu jugar una mica amb el chatbox d'algunes pàgines web o d'algunes aplicacions. Això segur que es troba. Sí, i tant. Sempre hi ha gent... És com el telèfon d'atenció al client, que hi ha algunes brometes, oi que sí? Sí, doncs sí. Això mateix. Això mateix. Molt bé. I dèiem... Sí, estàvem dient això, no? Que més enllà de la utilitat que té pel client, no?, client actual o client potencial, hi ha tot el que l'empresa, no?, pot aconseguir, com dèiem, sempre èticament, per poder personalitzar cada cop més, no?, totes aquestes dades que es demanen, no?, una vegada entres en contacte amb aquest xat per poder, doncs, atendre amb la màxima precisió allò que necessites, no?, la teva necessitat en aquell moment, com deies, 7 dies, 24 hores,
quan faci falta. Sí, és veritat que també quan es programa el chatbot, també li posem unes paraules clau perquè llavors les detecti i pugui respondre de la manera que nosaltres com a empresa volem que respongui. Molt bé. Sí, és important. És bueno, jo crec que si ens esteu escoltant i teniu una empresa i la vostra pàgina web no us està convertint, jo us animo a que tingueu això present i que ho poseu dintre de les vostres prioritats. Al final, qualsevol empresa volem és vendre, ja sigui els nostres serveis o els nostres productes, no? Llavors, doncs, és una eina que crec que és molt important i que, a més, està automatitzada i que, al final, t'acaba ajudant a convertir, que és el que volem qualsevol empresa. Doncs sí. Seguirem parlant de xarxes i de com aquesta intel·ligència artificial comença a introduir-se dins el món digital. Que Déu-n'hi-do, tot el que s'està fent i tot el recorregut que queda encara per fer. Vanessa Montserrat, la nostra experta en xarxes socials, moltíssimes gràcies, com sempre. T'esperem ben aviat amb més novetats. Gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies.